Durant les últimes dècades, el desmesurat volum de residus produïts per l'ésser humà està conduint a una situació que no podem seguir ignorant. Des de fa alguns anys, els científics han descobert que en certes parts de l'oceà s'han format illes d'escombraries, sobretot amb plàstics, ja que és un dels materials més difícils de degradació. Aquestes illes són l'agrupació de residus no biodegradables que s'acumulen a causa dels corrents marins i formen extenses bases flotants d'escombraries. I per què es formen? Sens dubte per culpa de l'ésser humà. I és que els humans som els únics que consumim aquests materials i els aboquem als oceans directe o indirectament, tirant-los als abocadors inadequats o en zones en les quals les aigües dels rius tard o d'hora els arrossegaran als mars i oceans. L'illa de plàstic amb majors dimensions de la qual té constància es troba entre Califòrnia i Hawaii. La seva grandària és immensa. Ha estat batejada com l'illa de plàstic de l'oceà Pacífic. La zona acumula el milió de residus per quilòmetre quadrat i un total d'escombraries que oscil·la entre 3 i 100 milions de tones, segons un estudi de la revista Net. Aquesta xifra és major que l'any, la qual cosa indica que la quantitat de plàstic que aboquem als oceans no fa més que augmentar. L'illa de plàstic del Pacífic no és l'única que existeix. Avui en dia es coneixen només les 6 illes de plàstic més que han aconseguit unes dimensions alarmants. Encara que pot semblar una cosa molt llunyana, aquestes illes són un perill real per tot el planeta, ja sigui per la contaminació de les aigües, per la molta d'espècies en perill d'extinció i pels seus efectes en el canvi climàtic. Això no ho podem permetre! Quin món volem? Volem un món sa i sense contaminació! Volem un món verd ple de natura! Volem un món ple d'animals de moltes espècies! Volem un món que puguem respirar aire net! Volem un món viu! I veig com tot això s'acaba. Si algú em volgués explicar per què ningú no ho vol intentar. Què podem fer per evitar-ho? Recollint les deixalles, Quan anem d'excursió. no llençar plàstics al terra o al mar. Reutilitzar els envasos. Canviar les bosses de plàstic per les bosses de roba. Reciclar correctament. El plàstic al contenidor groc. Eliminar El plàstic d'un sol ús. no comprar productes envasats en plàstic. Cridar l'atenció als que ho fan malament. Comprar els aliments a granel. La salut del món està a les nostres mans. Els petits canvis són poderosos! Obro els ulls, miro al meu voltant i veig com tot això s'acaba. Si algú em volgués explicar per què ningú no ho vol intentar, que això es pot